Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. En el present, SEAT compta amb una inversió total de 3.000 milions d'euros per iniciar la transformació més gran de la seva història, de combustió a electrificació. Però tal dia com avui, fa 30 anys, s'inaugurava la fàbrica de SEAT, Societat Anònima, a Martorell. Actualment, aquesta transició de combustió a electrificació implicarà totes les àrees: investigació i desenvolupament, producció i logística i comercial i el de les persones i organització. L'empresa començarà a produir vehicles totalment elèctrics al 2025 per a les diferents marques del grup. La introducció del cotxe elèctric, a més de l'economia i l'empresa, també requereix un canvi cultural a les persones i a la incorporació de noves tecnologies. Per aquesta raó, SEAT formarà els seus empleats per aconseguir una organització més eficient i acompanyar en aquests canvis tots els equips implicats. Una de les respostes més esperades és el lideratge de SEAT al clúster Small Web per als grups Volkswagen. I això farà que Martorell es converteixi en un dels centres de producció del grup per a aquests cotxes elèctrics i una part crucial de la cadena de valor del vehicle elèctric a l'estat espanyol, a més de transformar l'actual empresa en una fàbrica intel·ligent a través de la realitat virtual, l'ús de la Big Data o la monitorització a temps real.